Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Pacte de govern a Gandia i reestructuració en 5 grans àrees municipals. Èxit del festival 90 anys juntos, Radio Gandia. Sense canvis de guió, el socialista José Manuel Prieto és ja alcalde de Gandia per a la nova legislatura que ara comença. Amb el suport de les regidores de Més Gandia, el socialista obtenia 14 vots en la sessió d'investidura d'este dissabte, la qual cosa li deixa majoria absoluta. Abans, no obstant això, hi ha hagut una negociació prèvia que es materialitzarà en els propers dies, amb un nou govern local, que passarà ara a disposar de 5 grans àrees de les quals s'entroncaran les diferents delegacions municipals. Una d'aquestes àrees principals estarà encapçalada per la nacionalista Alicia Izquierdo. Una sessió d'investidura que era retransmesa en directe per Telesafor i que mostrava un saló de plenaris de gom a gom. Després del protocol establert per a estos casos i l'elecció dels candidats, este era el moment en què José Manuel Prieto deia de forma pública que acceptava el càrrec d'alcalde de Gandia. Senyor José Manuel Prieto Pat, accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Gandia? Sí, accepte. Posteriorment s'iniciava la ronda de discursos, que començava amb el representant de Vox, José Manuel Millet. Un discurs que centrava en la defensa de la família contra l'ocupació, a favor del turisme i del xicotet comerç, i en el qual defensava una baixada d'impostos. Y ya finalizando, no quiero despedirme sin antes volver a agradecer a nuestros votantes su confianza, al equipo de personas que han hecho posible la llegada de Vox a esta corporación, a las personas que han conformado la candidatura municipal, a los afiliados y simpatizantes, a todas las personas de Vox que han trabajado por el partido en años precedentes. A todos ellos, muchas gracias. ¡Viva Gandia! ¡Viva Valencia! ¡Viva España! Alicia Izquierdo treia pit de la gestió de Més Gandia en els últims mandats i com esperen seguir a la ciutat per la mateixa senda. I llançava un missatge, que no es doni ni un pas enrere, en la defensa dels valors que representen com el feminisme, la diversitat o la llengua. Després dels resultats de les eleccions nacionals del 28 de maig passat, la dreta i l'extrema dreta han pres major presència a les institucions valencianes. Treballarem, com no pot ser d'una altra manera, perquè no es doni ni un pas enrere en la defensa de les polítiques contra la violència masclista, dels drets de les dones, dels serveis públics com la sanitat o l'educació, de la nostra llengua i de la nostra cultura, de les persones LGTBI, de les persones nouvingudes i també de totes aquelles persones més vulnerables. Des de ja, aquestes 14 regidores i regidors treballarem i treballem per blindar les polítiques socials, verdes, feministes, culturals i valencianistes que Gandia es mereix. Treballarem sense descans perquè el nostre poble patisca el mínim possible. Este govern i este ajuntament donarà la cara per cadascuna de les persones d'esta ciutat que tant ens estimem. I ens plantarem on calga per defensar els interessos i el benestar de les gandianes i dels gandians. Gandia és una ciutat europea del segle XXI. Ho vam treballar en el passat, ho tornarem a fer. Juntes som més fortes i amb la fermesa, la convicció i la responsabilitat que les nostres filles i fills mereixen un futur millor, aquest és el nostre compromís. Moltes gràcies. El popular Juan Carlos Moragues es mostrava en tot moment conciliador, prometia consensos i mostrava la seva mà estesa cap a la negociació. De fet, el líder del Partit Popular li insistia a Prieto en la seva idea que un govern en minoria de socialistes era possible, amb el suport popular. Per això li ha instat al senyor alcalde a que governara en solitari, ja que no té la necessitat d'arribar a governs de coalició amb altres partits escorats a l'esquerra. Perquè això, un govern en solitari, basat en el diàleg i la moderació, enriquiria la vida política municipal,
fomentaria la concòrdia, amb això la centralitat i transversalitat, que sens dubte seria positiva per a Gandia, dotant-la de majors oportunitats, progrés i benestar. Exercia el càrrec de portaveu per part de socialistes, Adrián Vila, que al·ludia a la gestió realitzada en els últims anys i la necessitat de perseverar en els canvis iniciats. A l'oposició es llançava un missatge i un advertiment. En Gandia com el centre els uneix més que els separa i molt de compte amb els fanatismes. Avui convivim amb l'assalt global més consistent i més delirant des dels anys 30 als valors democràtics i a la intolerància. L'autoritarisme i els populismes avancen. La polarització social ha crescut. Una situació que és democràtic, que és dramàtica i que existeix i que exigeix respostes individuals i col·lectives. Ho sintetitzava Tony Judt. Si la qüestió social no s'aborda, no desapareix, sinó que viatja a la recerca de respostes més radicals. El discurs final era de l'alcalde José Manuel Prieto, que prometia treballar molt per la ciutat, ja que Gandia és el més important, per damunt de qualsevol sigui la política. El socialista assegurava que governarà amb consensos, que és la idea que tractarà d'imprimir en la majoria d'assumptes municipals. Perquè ningú té sempre la raó absoluta i perquè no és un anatema expressar clarament que no tenim sempre la raó, que mai tenim la raó absoluta i que no és trair la renúncia per a poder arribar a acords amb qui pensa distint, ni el reconeixement de les bones idees que proposen els altres partits, que ja anticipe que farem meues des del primer minut si són bones per a Gandia. I ho farem sent exigents, com sempre ho hem sigut, sense mirar qui governa cada administració. Això pel que fa a l'acte d'investidura de Prieto com a alcalde, que comptava amb la presència de diferents autoritats, entre elles el president de la Generalitat en funcions, Ximo Puig, a més de la ministra de Ciència i Innovació, l'exalcaldessa de Gandia, Diana Morán. El encara president de la Generalitat manifestava en el seu relat la preocupació que l'envaeix per la irrupció de Vox en les institucions. Crec que tot el muntatge que estan fent aquests dies ens perjudica. Una altra vegada obrim els telediaris. Tornem al que va ser el pitjor dels rostres de la Comunitat Valenciana. Jo demane simplement que canvien d'actitud i que, front a la violència de gènere, que és el problema més important que té aquest país, no se pot ser equidistant. Pel que fa a la ministra Diana Morán, feia el propi amb esta mateixa qüestió, però centrant el seu discurs en la responsabilitat del líder popular Alberto Núñez Feijóo. També la mentida de no renunciar a la lluita contra la violència de gènere, una altra mentida, ha renunciat a la primera, i per tant el que ja entenem és per què Feijóo s'amaga i no ix a debatre amb el president Pedro Sánchez. S'amaga perquè té una fulla de ruta que ara estem veient i que no vol que la ciutadania conega abans del 23 de juliol. Nosaltres li demanem a Feijóo que isca de la seva covardia, que isca del lloc on està amagat, que doni la cara i que explique per què està cedint en coses tan fonamentals com la lluita social contra la violència de gènere. Abans de la sessió d'investidura, l'alcalde José Manuel Prieto avançava, de forma esquemàtica, quines seran les delegacions principals a l'Ajuntament de Gandia, concretades en 5 grans àrees. La primera, govern intern de l'Ajuntament. Una segona, d'urbanisme i mobilitat. Una tercera, de sectors productius i inversions, referida tant a fons europeus com a inversions privades. La quarta, de sostenibilitat i medi ambient. I una de polítiques per a les persones, que englobarà tanta cultura com educació, esports, benestar social i cooperació. Una altra de sectors productius i d'inversions, si se'n recordeu vam parlar d'una nova àrea d'inversions que continua executant fons europeus, que demana amb el màxim de les nostres capacitats tècniques i el màxim de les nostres ambicions nous projectes europeus, que coordina també les inversions privades que sabeu que arriben a la nostra ciutat. Una àrea de sostenibilitat, medi ambient, sectors, sector primari, canvi climàtic, energia, etc., que dirigirà la meva companya Alicia. La nacionalista Alicia Izquierdo, que tindrà la primera tinença d'alcaldia, posava en valor la voluntat d'acord que hi ha hagut en tot moment entre les dues formacions polítiques que han revalidat ara un acord de legislatura. És cert que els resultats, en aquest cas, donen dos regidors al Partit Socialista, dos regidores a Compromís més Gandia. Jo crec que en aquest principi també d'equitat i de representació.
A Tavernes de la Valldigna va haver incertesa fins a l'últim moment, ja que l'Assemblea de Compromís donava llum verd al pacte progressista només una hora i mitja abans que començara la sessió d'investidura. La socialista Lara Romero, amb més vots del PSPB, Compromís i Esquerra Unida, aconseguia la majoria absoluta i es convertia en alcaldessa, en aquest cas, en la primera dona que ostenta el càrrec en el municipi. La socialista començava la seva intervenció felicitant el PP per resultats obtinguts i estendia la mà afirmant que a tots ens unís l'amor per Tavernes. Lara Romero assenyalava que hi arranca una etapa d'impuls i transformació que posa per damunt de totes les prioritats a les persones. La socialista apuntava al diàleg entre les tres formacions del govern local per a sumar les veus en benefici del poble. Com bé han dit i han nombrat els meus companys, aquest pacte de govern simbolitza la voluntat del poble, la unió, però també la col·laboració. Hem decidit treballar juntes i junts, deixant a banda les diferències. És més, aquestes diferències que ara van a unir-nos i ens uniran. Perquè com l'art de Sant Martí, cada color suma i suma per la llibertat. Els socis de govern, Esquerra Unida i Compromís defensaven el pacte progressista perquè les tres formacions sumen més vots que el PP. Zeus Grau parlava d'una gran responsabilitat i de treballar per el bé comú i mantenia la seva lleialtat al pacte perquè Esquerra Unida havia donat la seva paraula. Josep Llàcer recordava la gestió dels nacionalistes en els últims anys i defensava el pacte davant la conjuntura complicada que s'aproxima amb PP i Vox al capdavant de la Generalitat Valenciana. Som lleials quan donem la nostra paraula, però no rebem pleitesia ni subordinació per part de ningú. Volem cogovernança i no tres grups que treballen de manera separada. Els números no enganyen i tant en nombre de vots com en nombre de regidors que avui estem ací, sumem una majoria progressista. I això és el que cal fer, sumar. Des del Partit Popular, Eva Palomares recordava les setmanes complicades que ha viscut i agraïa a la ciutadania el seu vot. Això sí, afegia que la veu del poble sempre s'escolta alhora que recordava que el PP continuarà treballant. Felicitats al Partit Popular per aquests resultats obtesos en Tavernes. No és cosa meua, és cosa de tots, del treball en equip, del respecte i de la il·lusió que hem transmitit i que sabeu que seguirem treballant per al nostre poble. Amb esta energia començaven Sostenless, el festival 90 anys juntos Radio Gandia, que celebraven el dissabte en Falcata, un escenari per on van passar també Futuro Imperfecto, Los Chicos de la Bahía, El Hombre Tranquilo DJ, La Habitación Roja i l'Edat d'Oro del Pop Espanyol. Una vespre nit de bon ambient i bona música en la qual van poder compartir amb tots vostès la celebració del 90 aniversari de Radio Gandia. Gràcies per a tots els que es van voler acompanyar i regalar-nos aquest nou èxit. A més, aquest festival tenia un caràcter solidari perquè part de les entrades es destinaven a col·laborar amb les entitats de Strong People o Alma d'Acero i es col·laborava també en l'associació Rosa dels Vents. Per cert, que en breu continuen els actes per aquest 90 aniversari de Radio Gandia, el pròxim, un torneig de golf que s'ha organitzat per al pròxim 1 de juliol a Oliva Nova. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.